estic mirant de votar el nom del nou partit i no em decideixo. Quin us agrada més a vosaltres? En Comú Podem o Catalunya en Comú? M'estàs demanant que em mulli? Ai, perdona, Ada, ho he dit sense pensar. Ei, no us ho creureu. A mi dilluns la Terribas em va demanar que expliqués què vol dir república dins d'una monarquia. Però quina barra aquests independentistes, sempre buscant la manera de desviar l'atenció. Carai, clar, home. I què vas fer? Doncs parlar de Convergència al cas Palau, com sempre. Escolteu, i si Madrid diu que no ha pactat la consulta? Què farem? Home, a veure, nosaltres estem a favor de fer un referèndum, però estem en contra de no fer-lo pactat. Per tant, com que en aquest tema estem en contra i a favor, podem dir que estem a contror. A contror. A control? A contror. A control. A contror. A control! A control! A control! A control! De Barcelona n'és l'alcaldessa, però veu la gent i potser li interessa fer el salt cap a dalt. Si vol creuar la plaça Sant Jaume, sap que el camí més curt és anar fent la viu-viu. I ara ja ho veu més a prop i diu: és el moment dels commons people. Som molt comuns però no som gaire normals. Vull fer el govern dels commons people, un govern clar, sense cap imputat, demostrant unitat. Si em fatxin, no es posa molt pesat. Avui diu sí a la independència, demà diu no, cada dia és diferent, segons bufa el vent. És un partit un pèl anàrquic, republicà els dies senars, monàrquic els parells. I què? Ja no crec que estigui malament. Vols dir? No vol actuar com actuen els altres, ni fer les coses que fa un partit normal. No vol pactar amb qui pacten els altres, poder dir que no i poder dir que sí. I al revés, ja m'entens. Fer com feien els convergents. Són un partit equidistant, ni autonòmic ni estatal. Estan pel dret a decidir, mentre no calgui exercir. Poden ser institucionals i quan volen radicals. I si no ho tenen del tot clar, fan el revés del PDeCAT. Així són el partit dels commons people. No volen ser un d'aquells partits normals, són l'embolic dels commons people. Amb ells el procés és tan emocionant. I per quan els ideals, per quan se sàpiga al final.